l'has portat fins aquí? Diumenge! Com pot pensar en un cervell tan petit? La veritat és que jo tinc tants dubtes com vosaltres. Munti la banya! Això és l'orella? Li agrada la fruita? Com és que existeix si una pedra diu que no pot ser? És molt més gran que tot això. Molt més? Què vols dir? Els teus ulls és tan meravellós. No sent res. Hi ha més coses? I es mostra a poc a poc. De cop em sembla que tot és nou. No puc deixar de sorprendre. És un món per descobrir i ens està esperant. És el moment de saber-ho tot. Ens queda tant per aprendre. Que vulguem saber-ne més no ens ha de fer cap mal. Tants camins per córrer. Deixa el dius art. Tants horitzons on buscar. Què fa? De veritat pensa volar? Per saber que el que t'envolta és un món fascinant. Temps, pare. Jo l'únic que he volgut sempre és defensar-vos, Michi.